Estem a l'aire? Dic, estem a l'aire ja. Sí. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bones tardes. Avui, en aquesta quarta sessió de masculí antipatriarcal, tenim l'honor de rebre la Teresa Requena Pelegrí. Volia aprofitar que aquesta sessió ja la podem fer finalment i ja era hora semipresencial per d'entrada per saludar-vos a tots els que sou aquí presents i els que ens esteu veient des de la pàgina web de l'Institut d'Humanitats. Com que avui estem en dos formats i en dos llocs, pel que fa a les preguntes i els comentaris, que segur que suscitarà la intervenció de la Teresa, si us sembla bé, començarem amb alguns torns de pregunta de persones que estiguin aquí a la sala 1 del SSB i continuarem amb les que entrin al chat, que com de costum les podeu anar enviant al llarg de la conferència i quan vulgueu. Bé, trobo que avui és un dia especialment bo, bé, tots els dies són bons, però avui, 25 de novembre, potser especialment oportú, oi? Per parlar dels temes que ens ocupen i per fer-ho en companyia de la Teresa. La Teresa és coordinadora del grup Construint Masculinitats de la UB, i és autora d'una extensa bibliografia que recorre diversos camps de coneixement. Ella és de formació de literatura anglesa, especialista en literatures nord-americana i britànica dels segles XIX i XX. Entre les seves publicacions recents cal destacar un volum col·lectiu titulat Masculinities and Literary Studies, publicat per la prestigiosa editorial Routledge i del qual en va ser coeditora juntament amb en Josep Maria Armengol, la Marta Bosch i l'Àngels Carabí, que avui ens acompanya aquí. Bona tarda, Àngels. D'entre els extensos coneixements de la Teresa Requena, destaca la seva capacitat per llegir en clau de gènere i de discussions que afecten el gènere, el teatre i també la novel·la, com he comentat abans, del segle XX, però també contemporània. Ha escrit sobre autors ja més recents, com ara Jonathan Franzen i a David Vann, i s'ha ocupat de qüestions centrals en l'àmbit del qual parlem, com són el paper de la paternitat en la configuració de la masculinitat, amb la qüestió del privilegi, i la configuració de les relacions paterno-filials en el marc de les literatures anglòfones. Novament, és un plaer tenir-la entre nosaltres i avui ens parlarà sobre el paper de les noves de les masculinitats per al segle XXI. Molt bé. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies, Eloi. És un honor per mi estar avui aquí, ser part d'aquest cicle que està sent cada sessió. És amb persones que venim d'àmbits molt diferents i penso que està sent molt ric aquesta diversitat de punts de vista. I tenir la possibilitat, no, de parlar de perspectiva de gènere des d'aquestes perspectives obertes i plurals, doncs ho considero un privilegi. Quan l'Eloi es va posar en contacte amb mi i em va... Ai, per cert, volia donar també les gràcies a l'equip tècnic, perquè des de casa aquests dies penso que el curs s'ha pogut seguir fantàsticament bé i hem pogut aquí navegar totes les dificultats del moment actual. Quan l'Eloi es va posar en contacte amb mi i em va explicar aquest curs,
La meva proposta va ser parlar del tema que he estudiat més en els últims anys, que és la qüestió de la reconfiguració de les masculinitats, no? I en concret, la meva proposta, i que és un dels temes centrals, penso, dintre dels estudis crítics de les masculinitats, és la qüestió del privilegi i la qüestió del privilegi masculí. Per tant, aquesta és la meva proposta avui, parlar del privilegi masculí i en concret, no, parlar de visibilitzar aquest privilegi, de construir aquest privilegi com a estratègia antipatriarcal, no, per fer honor al títol del cicle, no? Abans de començar, voldria fer un petit apunt al títol, no? Estava per aquí el títol. Bé, noves masculinitats o alternatives, crec que vaig posar, no? I és un títol que a vegades, tant noves com alternatives, suscita una mica de controvèrsia, no? I això ens hem trobat a vegades quan hem organitzat cursos amb gent que ve de diferents àmbits, no? des del món més acadèmic o teòric fins a l'activisme, etc. No? I voldria tanmateix justificar l'ús d'aquests termes, no? Perquè si bé és veritat que sembla que ens situïn en una lògica binària, no? que de fet volem deconstruir i volem sobrepassar, també és veritat que penso que donen una idea de pluralitat i de canvi, no? Masculinitats, no? Aquesta pluralitat i noves, aquest sentit de canvi immediat, que penso que per molta gent que no ve des del món acadèmic o que no està especialment format amb la qüestió de gènere, dona una idea immediata de què estem parlant, no? Que al final és la deconstrucció de models hegemònics, no? Per tant, volia fer aquest apunt perquè sé que és un terme que porta sempre una mica de debat, no? Però jo volia defensar-lo. Llavors, mireu, he pensat que l'estructura de la sessió d'avui, el que us proposo, és començar breument situant el concepte del privilegi. Després vull parlar del privilegi de gènere, i en concret del privilegi masculí. De què estem parlant quan parlem de privilegi masculí? I després, a veure com anem de temps, i si en cas Eloi m'ho vas dient perquè no porto rellotge, voldria oferir alguns exemples dintre del meu àmbit, no? Que són els estudis literaris en llengua anglesa i en concret en l'àmbit dels Estats Units, alguns exemples, no? Per veure com s'aplica això, com ho podem aplicar. Llavors, aquesta seria l'estructura de la meva sessió, no? I també la línia central del meu argument avui parteix d'una frase que em va agradar molt, que l'altre dia a Instagram va penjar el CCCB, precisament, que era el dia de la filosofia, i era una cita de la Donna Haraway, no? I la Donna Haraway deia: "La crítica és essencial per detectar els problemes, però resulta insuficient per combatre'ls", no? Llavors, penso que és una qüestió que sempre està al centre, no, dels estudis crítics sobre el gènere i sobre masculinitats, no? És a dir, d'acord, parlem, de construïm, analitzem, i ara què, no? I ara què? Llavors, doncs, jo parlo de totes aquestes qüestions que parlaré avui, però amb vistes i amb la creença que tot això té una traducció en el món real, no? I que això serveix, doncs, per canviar coses i per convertir-se realment en estructures antipatriarcals, no? Llavors, voldria començar aquest primer punt, no? Situem el concepte de privilegi, no? De què parlem quan estem parlant de privilegi? Segurament totes les persones que estem aquí i que ens estan sentint des de casa tenim una noció més o menys de què vol dir el privilegi, no? I jo voldria començar fent-vos una pregunta que no cal que em respongueu directament, sinó que la penseu, no? Us sentiu persones privilegiades? És a dir,
en les vostres vides, al vostre dia a dia? Teniu sensació de ser persones que gaudiu de privilegis? I aquesta és la meva pregunta inicial, perquè jo també començo situant-me, no? I aquí també faig honor a la Donna Haraway, no? El coneixement situat. Qui sóc, no? Des d'on parlo? Des de quina posició estic parlant? Doncs vull fer explícit el meu posicionament, no? El meu posicionament és que sóc blanca, sóc hetero, sóc una persona assalariada, i per tant, bueno, en el meu context no per tant, però vull dir, tinc una feina fixa i a més en el sector públic. I bé, jo penso que això doncs, és una posició de privilegi perquè en relació doncs, al gènere, qüestions, per exemple, d'organització familiar, no? Doncs jo tinc uns drets de conciliació familiar que moltes persones segurament que treballen en el sector privat o autònomes, doncs no tenen. No? Llavors, penso que aquesta qüestió, i més en el context que estem vivint, que hem viscut, no? Doncs és també un element claríssimament de privilegi. No? Però, per altra banda, també ocupo una situació no privilegiada. No? Soc dona i per defecte, no? Doncs com a dona, doncs ocupo una posició d'opressió. Per què? Doncs perquè vivim en una societat patriarcal. Llavors, sóc, per exemple, una víctima potencial d'abusos sexuals, sóc víctima potencial de violències sexuals. Avui és un dia especialment que això s'ha de, no? S'ha de fer visible, de les violències sexuals. No? A vegades parlem molt, ens sembla que parlem de violència en el carrer, de sortir sola de nit, etc. Però bé, també hi ha diferents tipus, no? Com la intrapersonal, dintre el món de les parelles, etc. No? Puc estar subjecte a una bretxa salarial. He viscut en les meves cases el famós concepte de la Rebecca Solnit, no? El mansplaining. Això em segueix passant bastant sovint. De fet, aquest llibre, i ara comentàvem amb l'Eloi que jo faré referències a diferents títols i el que farem és que jo passaré una llista amb tots els títols que jo estic mencionant i l'Eloi la farà arribar a tothom. Quan la Rebecca Solnit va publicar aquest llibre, jo recordo estar-lo llegint i sentir-me totalment identificada i reconèixer perfectament el que la Rebecca Solnit explica en aquest llibre. No? Tu dius una cosa en un context d'un grup i la mateixa cosa la diu un home, el mateix que tu has dit, i aquest home rep tota l'atenció del grup. No? A mi això, i bé, suposo que és una experiència que segurament comparteixo amb moltes dones. Llavors, començo amb aquest posicionament, no? És a dir, començo per fer visible els llocs de privilegi que ocupo i els llocs de potencial opressió que ocupo també. No? I això em serveix per referir-me al que va ser la publicació el 1989 d'un primer article que va posar en el mapa la qüestió del privilegi, no? La qüestió de parlem de privilegi i de construïm el privilegi, que va ser la Peggy McIntosh, que potser alguns de vosaltres coneixeu. El títol és en anglès, però he vist que hi ha diferents traduccions que es troben a la xarxa. El títol era inicialment White Privilege, Unpacking the Invisible Knapsack. Privilegi blanc, desfent la motxilla invisible. La Peggy McIntosh, ella parlava des de la perspectiva dels estudis de les dones, dels women studies anglosaxó, i el que fa és posar al mapa l'etnicitat blanca, el color blanc, no? En el punt de mira, no? En com a objecte d'estudi.
I ella parla de la seva experiència personal, no? De dir, quins privilegis tinc, no? Per ser blanca, i per exemple, no? I fa una llista, o sigui, fa una llista, no? Amb els diferents punts. Puc obrir la tele i estic segura que la majoria de gent que veig representada a la tele és de la meva etnicitat, i així va seguint, no? Ella, aquest article que es pren com a punt de referència, no, en els estudis sobre el privilegi, realment marca un abans i un després, no? Però bé, estem parlant del 1989, tampoc fa tant temps, diguéssim. I ella fa aquesta definició del privilegi, després el privilegi s'ha definit des de diferents àmbits, no? Un altre llibre que un altre estudi de referència per mi en l'estudi del privilegi és aquest llibre del Bob Pease, que es diu Undoing Privilege: An Earned Advantage in a Divided World. Desfent el privilegi, no? O sigui, els avantatges no guanyats en un món dividit, que per cert crec que estava en vies de ser traduït i penso que potser properament estarà traduït. Aquest llibre, el Bob Pease, és un estudiós de les masculinitats, és una persona que ha treballat moltíssim amb aquesta qüestió, és un dels grans noms en el panorama internacional sobre les masculinitats. I a més, sempre ha combinat aquesta part teòrica amb la part de l'activisme i de la intervenció social, no? Llavors aquí, en aquest llibre, no, ell ofereix una primera definició, no, de què entenem per privilegi, no? Perquè, clar, segurament més o menys, no, tots tenim una noció, no? I el que us preguntava inicialment, no, com ens sentim en relació als privilegis, no? I ens diu, en el llibre aquest, diu, i cito, la paraula privilegi s'utilitza per referir-se als avantatges sistemàticament conferits als individus en virtut de la seva pertinença a grups dominants, amb accés, és a dir, que això els dona recursos i poder institucional, i aquests recursos i poder institucional estan més enllà dels avantatges comuns dels ciutadans marginats, no? Aquesta és una definició inicial, no, de treball sobre el privilegi, no? Llavors, ell parla de l'elitisme de classe, del patriarcat, de la supremacia blanca, l'heterosexisme, i aquí estava buscant una paraula de traducció, no sé exactament com seria traduïda, no, però el capacisme, és a dir, o la ableism, no sé exactament, capacitació, bé, no, com llocs de privilegi, no? I quines altres característiques anomena? Tant Bob Pease com la Peggy McIntosh també parlen d'això, no? Que és que en relació al privilegi nosaltres podem tenir, doncs, posicions entrellaçades, no? Com jo us deia inicialment, podem ocupar diferents posicions, i per això potser a vegades quan ens pregunten o quan ens diuen és que ets una persona privilegiada, la resposta és no, perquè no tenim segurament una sensació de ser o de gaudir d'un privilegi. Per què? Perquè tenim altres qüestions a les nostres vides que potser tenen molt pes i fan, doncs, que no identifiquem la nostra situació com a subjectes privilegiats, no? Perquè aquests posicionaments, doncs, estan entrellaçats, no? Com jo, com deia abans, no? Doncs la classe social, l'etnicitat, el gènere, etc. I de fet, potser, no? Això, bé, tècnicament, i és una paraula que s'ha utilitzat molt, no? Estem parlant d'interseccionalitat, no? Que és ja també des dels anys 80, és diguéssim la posició teòrica que parla sobre aquesta combinació, no, de diferents posicions i de diferents identitats, no, que ens construeix com a persones, no, com a subjectes. Per tant, no, quan parlem del privilegi,
Segurament cadascú de nosaltres té experiències molt diferents i sensacions molt diferents, no? I potser podríem fer una línia i dir, si en un cantó hi hagués doncs, no privilegiat i l'altre privilegiat, cadascú ens situaríem amb diferents espectres d'aquest àmbit, d'aquesta línia. No? I això ens porta a parlar, jo crec, i de fer una diferenciació molt important, que és la diferenciació entre allò estructural, el privilegi estructural i el privilegi que podem gaudir a nivell personal. No? I de fet, és sobre el privilegi estructural que es perpetua estructuralment en les institucions, en la família, en les religions, en els mitjans de comunicació, etc., on s'ha de fer molta feina, també, evidentment, a nivell personal. No? Però el títol de l'assaig aquest de la Peggy McIntosh, no? Desfent la motxilla invisible. Aquesta imatge de la motxilla invisible jo trobo que té molt sentit, no? I és aquesta, de fet, s'ha utilitzat moltíssim per parlar dels privilegis, perquè és com que naixem amb aquesta motxilla i la tenim plena d'uns certs privilegis. I això fa doncs, que, bé, si te'n vols desfer, doncs no pots. No? És a dir, això ens porta, això ho explica Bob Pease molt bé, que és que els privilegis no depèn de la teva intenció, sinó que tu, per defecte, formes part d'un grup privilegiat, vulguis o no. Això a vegades soc conscient que és difícil d'entendre, no? Perquè a vegades també parlem molt de qüestions del poder individual, no? O de la meritocràcia, no? De que sembla que tot a vegades sembla que tot sigui responsabilitat de l'individu, no? Si tu arribes on arribes és per la teva responsabilitat, per teu esforç, per tal. Clar, aquí estem de construint aquest concepte, no? Perquè estem parlant d'estructures socials, no? Que fan que tu puguis o no puguis arribar a certs llocs, no? Llavors aquesta motxilla, soc blanca, jo la porto sobre aquesta motxilla, jo no la trio, no? Després una altra cosa és què en fem nosaltres amb aquesta motxilla, no? Si nosaltres l'anem fent més grossa, no? O som molt conscients que la portem a sobre i fem coses doncs, perquè no es faci més grossa, no? I ens impliquem en parar la reproducció del privilegi, no? Per tant, no implica necessàriament passivitat, eh? Sinó que és com reconeixement, no? Que és el primer pas, no? El que deia una mica la Donna Haraway, no? Parlem, identifiquem i després actuem, no? Llavors, doncs, bé, un privilegi, doncs, a mi, per exemple, no, pel fet de ser blanca, doncs, no m'han parat mai pel carrer per demanar-me la documentació. Bé, doncs, soc conscient d'això, és evident que això és així perquè soc blanca. Què faig amb això? Doncs, queixar-me, no, però puc involucrar-me de moltes maneres per no reproduir el supremacisme blanc o el privilegi de l'etnicitat, no? Per tant, estem parlant de pràctiques estructurals, institucionals, que és aquí on crec que s'ha d'actuar, no? I ser molt conscients de no intentar reproduir, no? aquesta discriminació social. No? I és evident, no? que això hi ha també un nivell personal, no? que és el prejudici, per exemple. No? Però les pràctiques estructurals doncs, estan carregades, també estan plenes, no? d'aquestes motxilles. No? Pensem, per exemple, amb les baixes de paternitat. No? Avui en dia són 12 setmanes, a partir de l'1 de gener seran 16, però encara no seran igual, hi ha lletra petita, no? doncs que fa que la PINA, que és aquesta associació que ha lluitat per les baixes de maternitat i paternitat no transferibles, no? Sinó que la mare i el pare o en parelles, diguéssim, fora de l'àmbit heterosexual, doncs puguin agafar aquesta baixa de paternitat, està encara lluitant, no? per aquesta qüestió.
Per tant, exemples és evident que en tenim. No? Llavors, clar, per què estudiem el privilegi? No? Per què? Per què ens cal estudiar el privilegi? O per què penso? No? Per què avui estic parlant d'això? No? Un dels arguments del Bopis en el llibre, que coincideixo, és que en les últimes dècades, no, hem fet molta feina estudiant l'alteritat, no? Ètnica, econòmica, d'estatus, de gènere, racial, i les desigualtats. Hem estat estudiant abastament, però no s'ha estudiat com en un grau igual com aquests grups privilegiats reprodueixen el privilegi i quins són els beneficis que en treuen, no, d'aquest privilegi. I per què ha costat fer això? Doncs perquè hi ha una característica bàsica dels privilegis, que és que els privilegis són invisibles. No? I per això jo he començat, no, fent-los visibles. Els privilegis, per definició, es normalitzen. No? Obrim la tele i bé, ens sembla fins a un cert punt, o a molta gent li deu semblar fins a un cert punt normal, que les tertúlies, doncs, estiguin formades majoritàriament per homes. No? Això va ser el famós hashtag, no? On són les dones, no? De, no sé, fa potser un parell d'anys, però és que encara és així. O sigui, ara últimament m'he estat fixant més en aquesta qüestió, no és el meu àmbit, evidentment, però el 324, per exemple, al vespre, em sembla que és l'espai aquest que dirigeix el Xavier Grasset, no? Sol haver-hi paritat, no? A la tertúlia RAC1, per exemple, majoritàriament són homes, sempre hi ha una dona, potser, dues, però, clar, és evident que estem parlant de mitjans públics i privats, i llavors aquí entren altres qüestions en joc, però normalitzem aquestes coses? L'amazic és la tercera llengua a Catalunya. Jo no he sentit mai l'amazic a les notícies o cap programa a TV3, per exemple. No? Bé, ja, diguéssim, quan comences a buscar tots aquests exemples, no, te n'adones de la invisibilitat, no, d'aquesta diversitat de realitats. No? Sembla que només n'existeixi una. No? I la Peggy McNish, per exemple, en l'article ella parla de que les persones blanques, ella parla, doncs, que les persones blanques se les educa específicament per no veure el privilegi que tenen. No? O sigui, hem estat educats per no veure el privilegi que gaudim com a persones blanques. I això, a vegades a classe, no, amb l'alumnat, és curiós de veure, no? perquè moltes vegades trobo persones que no identifiquen el blanc com a color, com a etnicitat. No? Llavors, què podem dir del privilegi masculí? Què podem dir del privilegi masculí? També aquí, clar, a vegades quan parlem del privilegi masculí, doncs també això suscita rebuig per molts homes, per part de molts homes, perquè és això, no? No tenen una experiència potser de privilegi, no se senten que tenen una vida privilegiada en aquest sentit. No? Quan definim el privilegi masculí, parlem d'entorns patriarcals, parlem del gènere que ocupa la posició de poder en societats patriarcals, és la dominació sistemàtica, no? El patriarcat com la dominació sistemàtica dels homes sobre les dones, en les institucions socials, en la família, la religió, etc. I aquí sóc conscient que fins i tot el concepte de patriarcat és un terme que s'ha debatut a bastament. I de fet, hi ha hagut bastant debat sobre si era un terme apropiat o no, perquè sembla oferir com una visió massa monolítica i transhistòrica, no? I al final les condicions depenen, doncs, d'àmbits molt concrets, no? Amb característiques socials, culturals, geogràfiques concretes, no? No podem generalitzar, no? El Bopis, per exemple, parla de patriarcats, no? com una manera de donar visibilitat a diferents formes d'opressió que tenen lloc en diferents llocs del món. No?
Llavors, el privilegi masculí, clar, de què parlem quan parlem de privilegi masculí, no? I com ha funcionat aquest privilegi masculí? Doncs jo em centraré en dues qüestions. Amb la qüestió de la invisibilitat i amb l'aspecte que en podríem dir de sentir-se amb el dret. En anglès això es diu sense of entitlement, no? Sentir-se amb dret. La qüestió de la invisibilitat, no? Que conforma part de la reproducció del privilegi, doncs en el privilegi masculí s'ha traduït doncs en que el subjecte masculí ha estat per defecte l'ésser humà universal, no? Quan parlem de gènere, sembla que parlem de les dones i que sembla que els homes no tinguin gènere, no? Això jo m'ho he trobat molt quan parlo de masculinitats, no? Aquest matí, per exemple, estava en una reunió d'una comissió de gènere a la meva facultat i és que no es parla dels homes com a gènere. I jo sempre estic allà, recordem que també hem de treballar amb aquestes qüestions, no? Perquè sembla que els homes no tinguin gènere, però clar, això no és així, no? I sembla que el gènere marcat, o sigui, el gènere marcat han estat les dones històricament, no? Però els estudis sobre les masculinitats doncs, han fet al revés, no? Han partit de la base doncs, que els homes també tenen un gènere i aquest gènere s'ha de fer visible, no? I com aquesta invisibilitat, no? Doncs, també ha passat amb altres aspectes de privilegi, no? Que estava mencionant abans, com el privilegi blanc que deia, no? Doncs, als Estats Units, per exemple, des de fa uns anys, doncs hi ha els estudis sobre allò blanc, no? Els whiteness studies, que fan el mateix, no? Que és posar sobre la taula què vol dir ser blanc, què vol dir ser blanc, no? Allò que ha passat sempre com la norma, la part universal, analitzem-lo, no? Fem-lo visible. Què ha fet que ser blanc tingui una sèrie de connotacions, etcètera, no? Hi ha una història molt, molt, molt interessant al respecte, una història curta de la Toni Morrison, que es diu Recitative. No sé si la coneixeu. És una història en què no fa cap menció a l'etnicitat dels personatges, no? Perquè aquesta és l'altra qüestió, no? Sembla que tinguis els personatges afroamericans, sembla que s'hagi de dir, no? Que són afroamericans, els blancs, difícilment trobarem textos que diguin soc blanc i que s'explicita, no? I la Toni Morrison fa aquest joc, no? Utilitza aquesta estratègia de no mencionar quina etnicitat són. I llavors bé, és interessant llegir el text per veure tu què vas pensant, no? Tu com reacciones en allò, no? Què penses sobre els personatges? Per tant, una de les primeres estratègies, no? En l'anàlisi, en l'estudi del privilegi masculí, doncs ha estat fer-ne una categoria explícita d'anàlisi, no? El Michael Kimmel, que és també un gran teòric sobre sociòleg, un gran teòric sobre també les masculinitats, que per cert ara s'ha traduït un dels seus llibres, Hombres Blancos Cabreados, crec que aquesta és la traducció, Angry White Men, que és un llibre que el recomano perquè ell parla d'aquests homes blancs, no? que donen com suport a Donald Trump, no? Qui són aquesta gent que se sent, que estan tan cabreados, tan emprenyats, no? D'on ve aquesta ira, aquesta ràbia, no? I fa una anàlisi que està molt bé. I ell parla, no, de que si ocupes una posició de privilegi, doncs és més fàcil veure la discriminació que no pas mirar-te el teu privilegi, no? Per tant, la invisibilitat ha estat, no, la condició que ha perpetuat els sistemes d'opressió, no? No es veu, sembla que sigui natural, no? La naturalització d'aquests sistemes ha estat també part del procés, no? Per tant, part de la deconstrucció
d'aquest procés és fer-lo visible, no? Parlar-ne obertament, no? I això està en el naixement dels estudis crítics sobre les masculinitats, no? Fer les masculinitats i com es conforma el gènere masculí a una categoria explícita d'anàlisi. Perquè al final, clar, aquesta invisibilitat i aquest privilegi, què és el que dona, no? O sigui, quins beneficis tenim, a part de tots els beneficis socials, no? Sobre com el que he mencionat abans, no? Que no em pari la policia, per exemple, pel carrer. Que seria el que el Bopis i els teòrics anomenen el privilegi legitimat, no? Al final del dia, doncs, fa que tu te'n puguis anar a dormir i puguis no pensar en la teva condició d'home, potser. O jo puc decidir que avui no penso en si sóc blanca o no. Puc triar, diguem-ne, quan analitzo això, si ho analitzo o no, no? Perquè no depèn el meu benestar, la meva supervivència, ni de les persones al meu voltant, no? I això és un privilegi, no? Poder no pensar en això és clarament un privilegi, no? L'altra qüestió que... L'altre aspecte, no, que us he dit que volia tractar en relació al privilegi masculí és aquest sentir-se amb dret, no? El que en anglès en diem el sense of entitlement, no? El sentir-se amb dret. És com el tenir dret a certes coses, no? A ser respectats, a ser reconeguts, a ser recompensats. D'alguna manera els grups privilegiats, no? Pensen o que mereixen, no? Els beneficis i l'estatus que gaudeixen, doncs perquè creuen que ho han aconseguit per mèrits propis, no? I no són conscients o no volen veure, no ho sé, quines són les estructures socials que han fet, no? que puguin gaudir, no? De tots aquests privilegis, no? I això també és una cosa que el Kimmel, en aquest Hombres Blancos Cabreados, també en parla d'això. I hi ha aquesta sensació, no? de que se'ls hi ha pres coses, no? Que se'ls hi ha pres coses. Això és un discurs que, per exemple, a Estats Units, en relació amb tot el tema del Donald Trump, ha estat molt visible tot això, no? Aquesta sensació de que han vingut els immigrants i ens han tret, no? Bueno, i aquí també ho tenim, eh? I ens han tret la feina, no? O sigui, com si tinguessin aquest dret, no? A tenir certes coses, no? I això és l'expressió d'aquest privilegi, no? Llavors és com aquesta ràbia, estar enfadat, no? Perquè t'han tret coses. Però, clar, per què t'enfades? Perquè penses que tu tens dret a aquelles coses, no? Que són teves aquelles coses. Llavors, això és a nivell, diguem-ne, interseccional, això passa també en altres àmbits, no? O sigui, a nivell masculí o a nivell quan les dones, per exemple, doncs, en èpoques històriques, doncs, que surten massivament o entren en el mercat de treball, no? Doncs comencen a haver-hi tota mena de discursos sobre la pèrdua de feminitat. Això, per exemple, als Estats Units a final del segle XIX, que va ser aquest moment, doncs comencen a haver-hi tota una sèrie del sexisme científic, no? Que explicava, que sembla com i quasi difícil com d'entendre que això pogués ser així, no? Però explicava que l'úter tenia una acció directa sobre el cervell i que si les dones treballaven o escrivien, en l'àmbit de les escriptores això va ser molt notable, no? Doncs estaven perjudicant, no? La raça humana, no? I la ciutadania, perquè tenien com aquesta responsabilitat de procrear, no? Llavors, doncs, els úters s'estaven atrofiant, no? És realment molt curiós de veure com funciona tota aquesta qüestió, no? I inclús els dibuixos que hi ha, que tots els gràfics que representen l'úter realment tenint una connexió directa amb el cervell. I d'aquí ve, per exemple, les cures, no? De descans
les que es va sotmetre moltes escriptores, no? que la Charlotte Perkins Gilman, per exemple, no? que tenia el metge diagnosticava que tenia problemes nerviosos i el tema era posar-la a dormir, no? Que no fes res intel·lectual perquè això podia perjudicar-la, no? En fi, per tant, aquest sense of entitlement també és part, no, d'aquest privilegi masculí que ha operat històricament en la reproducció, no? I en àmbits patriarcals. Seguim tenint, evidentment, molts exemples, no, d'aquest privilegi masculí. La violència contra les dones, i avui doncs, ja ho hem mencionat i s'ha de seguir fent visible. No? La Najat l'altre dia parlava de l'ablació, no? Aquí al Raval. Seguim tenint, no? La base estructural de la violència de gènere, que és que hi ha una superioritat, hi ha un dret sobre els cossos de les dones. No? Seguim tenint aquesta visibilitat masculina en l'àmbit públic, no? Tota aquesta qüestió que estava mencionant abans. No? Com anem de temps? Perfecte. Val. Molt bé. Llavors, deixeu-me que acabo aquest bloc breument. Dit això, no? I tornant a la Haraway, què fem? Què es fa amb això? No? Com ens posicionem aquí? No? Jo us deia al principi que a mi és un tema que m'ha portat a replantejar-me moltes coses en la meva pràctica professional i evidentment en la meva pràctica personal, no? En la meva vida. El primer pas, i això també és una cosa que jo quan he estat en grups de treball amb homes, que he vist la dificultat de reconèixer això que deia, aquest sentiment de privilegi, no? Però és evident que el primer pas és reconèixer aquest privilegi, no? És veure quins llocs de privilegi ocupem. Perquè sense reconèixer això, no podem veure quin és el paper que juguem en la reproducció d'aquest privilegi, no? Llavors, hi ha una primera part que és la crítica, no? Veure. Però després, veure, s'ha d'anar més enllà segurament, o bé, això és una decisió personal, no? Cadascú qui farà el que cregui convenient. No? Però, clar, si ens beneficiem d'injustícies, doncs segurament som còmplices, no? d'aquestes injustícies. Llavors, encara que no haguem buscat aquest cert benefici, potser no n'hi ha prou, no? Potser no n'hi ha prou. Fins a quin punt estem perpetuant sistemes, no? Bob Pease parla de la responsabilitat que tenim com a membres de grups privilegiats en qüestionar estructures i no mantenir i reproduir privilegis, no? En el cas, això és una conversa que he tingut moltes vegades amb amics i amb familiars, no? El privilegi masculí a nivell personal, no? Doncs, no sé, davant d'acudits sexistes, que això és un clàssic, doncs què fem? No? Riem aquests acudits, per exemple? No riem, no diem res? Els típics grups de WhatsApp, que també és un clàssic de tot això, no? Reenviem imatges clarament misògines, etc. Clar, vull dir, penso que, i insisteixo que aquí cadascú farà, evidentment, el que cregui convenient, no? Perquè hi ha molts àmbits a les nostres vides, no? que en un moment donat ens fan ser agents d'igualtat o agents de discriminació. No? I ser conscient d'això, clar, a vegades és un estrès, perquè és com molta responsabilitat i potser és veritat que a vegades això, clar, si ho hem parlat, no? Que a vegades l'alumnat, sempre hi ha algú que em diu, clar, però és que no pots estar en totes les guerres. I és veritat, no? Perquè tenim l'energia que tenim i tot plegat. Però,
Però bé, potser ens podem replantejar com fer aquestes coses, no? Jo recordo, va haver-hi una època de la meva vida que a mi em deien molt és que les feministes no teniu sentit de l'humor, per exemple, no? Que això encara se segueix dient bastant, eh? I a mi ja no m'ho diuen, perquè suposo que les persones que m'ho deien ja ho hem parlat, diguéssim. Però, clar, és que per què he de riure, acudits? Per què m'estàs dient tu, no? Què he de fer? Estàs dictant el meu comportament, no? Doncs bé, són actes de resistència, segurament, no? O sigui, tenim molts àmbits d'actuació. També és veritat que vivim un moment en què hi ha una gran resistència al canvi. I això ho parlàvem ara a l'entrada, no? Quan sembla, no? Sembla que ja teníem un acord sobre certes coses, no? I ve Donald Trump, ve l'extrema dreta, i diuen impunament i sense cap mena de vergonya certes coses que pensàvem que ja havíem arribat a un cert pacte social, no? o que ja les teníem superades, no? I no és així. Bé, doncs s'ha de fer feina, no? I hem de seguir. És veritat que és la manca de vergonya, diguéssim, no? D'aquests personatges, no? que diuen coses com que la violència de gènere, per exemple, no existeix. No? I vinga. I això, ahir escoltàvem la Irene Montero, que estava fent una intervenció sobre la qüestió de les violències masclistes, i clar, estava fent davant de Vox, no? I pensava, ostres, realment que dur, no? Perquè, clar, et trobes que estàs elaborant tot un discurs de coses que ja havíem arribat, crec, a un cert moment en què això ja ho teníem clar, semblava, no? I també és veritat que aquest tipus de discursos funcionen molt amb els eslògans, no? Amb les frases curtes. Això hi havia un dia l'Estrella Montolio, que és companya de la Facultat de Filologia, ella és d'Hispànica, és lingüista, i parlava d'aquesta qüestió, com els discursos, no? Populistes, doncs, van reduint, fins a fer un tuit. No? El missatge és un tuit. Clar, contra això, o per contraargumentar els tuits, costa molt, no? Perquè t'has de carregar de dades, tot es qüestiona, no? Perquè clar, si et diuen no, això no és veritat, clar, comença a demostrar, no? I és feina, és una feina d'argumentació important, no? Però bé, clar, és així. I les resistències als canvis, doncs això també és una dinàmica de la història, no? En aquest cas, no? Amb qüestions de gènere i amb qüestions del privilegi masculí, no? Doncs sol haver-hi aquesta resistència al canvi, per això que deia, no? Per aquesta no identificació, diguem-ne, d'aquest concepte de privilegi, no? També perquè a vegades és veritat que hem aconseguit moltes coses, és evident que hem aconseguit molts fets històrics en els drets i en el camí de la igualtat, no? Però és que potser tenim una falsa il·lusió d'igualtat, no? Que això no ens faci perdre vista que el camí és llarg i queda molt a fer, no? Volia breument posar uns quants exemples del meu àmbit, no? Que són les representacions culturals de textos, sobre aquestes qüestions del privilegi, no? Del privilegi masculí, no? I la primera, la veritat és que porto dies, li deia a l'Eloi, dic, sempre és un plaer, no? quan et conviden a fer una xerrada perquè t'obliga com a ordenar les coses i vas pensant-hi. I he anat pensant, no? Molts exemples, que no caldran dir-los tots, no? Però, per exemple, pensava en la declaració d'independència dels Estats Units, no? És aquest document tan famós, no? Que una de les frases centrals del document és que tots els homes han estat creats igual, no?
Això en el seu moment, el 1776, quan es redacta aquest document, que el redacten doncs uns homes blancs de classe privilegiada que alguns tenen esclaus a casa, doncs encapsulen en aquest text el privilegi per excel·lència, no? Perquè aquest we the people, no? Que es parla tant en relació a Estats Units, no? Nosaltres, aquest nosaltres, no? Evidentment només es refereix a una secció en aquell moment històricament, no? Una secció molt petita de la població, no? Aquí no entren ni les dones, ni els milions d'esclaus, ni els nadius americans que ja han relegat i estan expulsant de les seves terres, etc. No? I aquest text és el privilegi que amaga aquest text és fet visible per un grup de dones el 1848. El 1848, quan ja estem en la primera fase, no, de lluita dels drets de les dones als Estats Units, tota una sèrie de dones escriuen, reescriuen la Declaració d'Independència i escriuen la Declaració de Sentiments, no? El document de Seneca Falls, que està al nord de l'estat de Nova York, que vaig anar-hi a veure-ho, i era un lloc bastant petit, perquè eren com unes 300 persones que van signar allà, i hi havia alguns homes també. I allà el que fan és agafar aquest document, no? I van afegint i les dones, no? És a dir, fan visible doncs el privilegi de partida d'aquest document, que és un document essencialment masculí, no? Això és un text, són textos curts i la veritat és que s'han fet edicions de la Declaració de Sentiments que estan molt bé i és interessant de veure perquè realment agafen el mateix text i van afegint i les dones. Després, al segle XIX, per exemple, tenim diferents exemples que estava pensant, no? Un d'ells és Walt Whitman, que pensava que també és un autor que sol ser molt conegut, no? Walt Whitman, a Fulles d'herba, no? El primer dels poemes, que és Cançó de mi mateix, Song of Myself, no? Parla sobre tota una sèrie d'identitats i ve a parlar del privilegi, no? Perquè hi ha un moment en el poema en què la veu del poeta diu: hi ha un esclau fugitiu, que això és en el context de tota aquesta xarxa que ajudava els esclaus fugitius a fugir, no? Cap al nord i arribar a terres lliures, no? I parla de com aquesta veu del poeta, no? Li cura els peus, no? En aquest esclau, és aquest esclau que té el cos malmès, no? No només de tota la història de l'esclavatge, sinó de tota la part física d'escapar i d'aquest patiment, no? És una escena que trobo que és reveladora en aquest sentit, no? De com fa servir aquesta tendresa, no? Per parlar del cos de l'esclau, no? No com algú que està subjugat, no com un cos que és inferior, sinó que parla com de tu a tu, no? He treballat també la qüestió de privilegi amb una novel·la que sol ser també bastant coneguda, que són Les correccions, del Jonathan Franzen. És una novel·la que està molt bé, és del 2001, i aquí també interseccionen diferents aspectes. És una novel·la que va tenir molta repercussió crítica i està traduïda, i bueno, Franzen està àmpliament traduït, no? A Les correccions, Franzen fa una cosa
que també la fa la Annie Proulx de Shipping News, que és un altre text que també m'agrada molt per parlar de privilegi masculí, que és que col·loca el pare normatiu que diguem-ne, epitomitza, representa totes les qualitats de la masculinitat hegemònica, no? La violència, la dominació, el centre de la narració. No? I llavors creen unes dinàmiques familiars en les quals doncs, els fills es defineixen en oposició a aquest pare. No? Són dues novel·les que penso que també donen molt joc per parlar d'aquest privilegi masculí i de com vols deixar enrere aquests elements, diguéssim, normatius per crear identitats diferents, no? per fugir, diguéssim, per veus clarament doncs, que allò no ho vols i crees identitats noves, no? En oposició a aquest pare que epitomitza aquesta qüestió, no? Aquest gènere normatiu. No sé si potser hi ha preguntes, perquè tinc més exemples, però... Encara no són dos quarts, o sigui, tenim... Val. Tinc un altre exemple que també estava pensant. El Benito Cereno de Melville, del segle XIX, que és una història curta, no sé si la coneixeu. En aquesta història doncs, hi ha un vaixell que és un vaixell que porta esclaus i hi ha hagut una revolta. I llavors els esclaus han pres el control del vaixell. No? I aquest vaixell es troba amb un altre vaixell. No? I aquest altre vaixell, bé, el capità, va a veure canviar de vaixell, no? I diu, us he d'ajudar, necessiteu alguna cosa. I l'escena que es troba és el capità del vaixell d'esclaus que està assegut i l'està afaitant un esclau negre. No? I el capità que arriba diu, ah, mira, l'està afaitant, no? Però el que ha passat i que els lectors sabem perfectament és que hi ha hagut aquesta revolta i l'està amenaçant amb el ganivet, no? Que si diu qualsevol cosa, doncs el matarà. És una història curta. Melville evidentment, és un gran nom en l'anàlisi del privilegi nacional, el paper dels Estats Units, l'imperialisme dels Estats Units. I en aquest sentit, aquest text és molt interessant, no? Perquè el capità que arriba és incapaç de creure que allà hi ha hagut una revolta, no? Perquè està tan encegat per les seves presumpcions, no? De raça, de gènere, que no pot veure el que realment està passant. No? I Melville fa una anàlisi molt interessant d'aquesta ceguesa, no? Que té aquest capità que arriba. Una altra qüestió que també és molt interessant a nivell literari són, per exemple, dins de la literatura afroamericana, per exemple, les veus de les dones, moltes dones que han denunciat, no? Tota la qüestió, el masclisme dintre de grups com per exemple doncs, els afroamericans, de minories, que seguim parlant de minories, no? Dintre dels afroamericans, dintre del grup d'afroamericans o dins la literatura xicana, per exemple. No? Que de fet això és un tema també que hi ha hagut, s'ha vist amb les eleccions als Estats Units, no? La divisió que hi ha hagut entre els homes afroamericans que han votat Donald Trump, per exemple, mentre que les dones majoritàriament han votat Biden i Harris. No? I això en parlàvem, bé, l'altre dia en parlàvem amb un sociòleg que va venir, que ens va fer una xerrada a la universitat, i li feia aquesta pregunta, no? Dic, ostres, a vegades costa entendre aquestes coses, no? Els homes afroamericans que han votat Donald Trump, que té un discurs racista, sexista, etc. Inclús les dones, no? Dones blanques que han votat Donald Trump. No?
I ell parlava de com en un moment donat, això que dèiem dels privilegis situats, no? I de com evitem diferents posicions de privilegi. No? Ell parlava de que com primen altres qüestions que no són pas l'etnicitat, no? Com per exemple la classe social. O el sexisme, que també és evident que està dintre de la comunitat afroamericana. No? Llavors això és un tema, aquesta qüestió del privilegi masculí dintre de diferents grups ètnics, evidentment dintre també de l'etnicitat blanca. Estava pensant, per exemple, en Frederick Douglass i Harriet and Jacobs, que són dos exemples del segle XIX de narratives d'esclaus. Evidentment, Frederick Douglass va ser una veu que va... era esclau, va ser alliberat i es va convertir en un dels intel·lectuals del segle XIX més rellevants. I ell parla de la seva experiència en les narratives d'esclaus que són molt populars del segle XIX. No? I parla de la seva experiència, no? D'opressió, etcètera, no? Que està molt bé. Però després hi ha les dones, les narratives d'esclaus fetes per dones, no? Com per exemple de la Harriet and Jacobs. I què tenen aquestes narratives en comparació amb les narratives dels homes? Bé, doncs tenen la dimensió sexual, per exemple, no? La dimensió de l'explotació sexual per defecte de les dones dintre de l'esclavatge, no? Que eren violades sistemàticament i sotmeses a tot tipus d'abús sexual, i que això conforma un aspecte essencial dintre de les narratives d'esclaus de les dones del segle XIX, no? I és molt interessant, no? Veure com allò que dèiem abans, no? Com pots d'alguna manera no mirar o prescindir, no? D'algunes coses, mentre que per la Harriet and Jacob, per exemple, això conforma la seva experiència d'esclavitud en el segle XIX, no? La Sandra Cisneros també és una altra veu que també ha parlat molt del masclisme dintre la comunitat xicana. No sé si la coneixeu, la Sandra Cisneros. De fet, ara han traduït un llibre que és un llibre deliciós, que és la casa a Mango Street, que l'ha traduït l'altra editorial. I és un gran clàssic. I la Sandra Cisneros allà parla també del sexisme, no? Que pateixen les dones per part de, bueno, aquestes violències, sobretot violències masclistes, no? Dintre de la comunitat xicana, no? Té diferents històries que parla sobre això. Per acabar, bé, també volia mencionar el tema de l'ultradreta, no? que té una qüestió que també la veiem molt sovint com un exemple molt visible de coses que tenim al voltant, no? Aquest discurs de és que es culpa els homes pel sol fet de ser homes, no? És un discurs molt típic de l'ultradreta. I per cert, per exemple, l'ultradreta a Andalusia, quan van haver-hi les eleccions, no? Va haver-hi un 70% d'homes que van votar a Vox, no? Per acabar, deixeu-me que us doni dos referències sobre el poder de l'educació, no? O sigui, sobre la transformació que pot haver-hi arrel de l'educació dels nens i les nenes que creixen, no? Això també és una cosa que els rols de gènere estan molt, molt marcats a vegades. I jo, quan els meus fills eren petits, doncs a vegades em sorprenia, no?, de veure en l'àmbit escolar, no?, com funcionaven certes coses, que també, clar, a vegades vivim en bombolles, no? Ens sembla que vivim a l'acadèmia i a vegades perdem potser una mica el món de vista, no ho sé. Però clar, hi havia un aniversari per nen, amb un nen i una nena, i hi havia un regal específic per una nena i un regal específic per un nen, i pel nen era el cotxe, tal, la nena era inevitablement alguna cosa rosa. I això estem parlant del 2008, 2008-2009. Clar, són coses que ens donen la sensació que potser estan superades, però claríssimament no ho estan, no? Bé, l'educació. Volia acabar només perquè
Hi ha aquest llibre de la Thaís Gutiérrez, que l'ha publicat ara mateix, aquest any va ser, que es diu Ni forts ni valents. I està molt bé i parla de claus per alliberar els nens de la masculinitat tòxica. No? Com l'educació té un paper clau en crear nous models, no? I noves maneres de definir-se. La qüestió dels nous models, de fet, és un tema que el Richard Bacete ha treballat molt. El Richard Bacete també ha publicat un llibre deliciós pels nens que es diu El poder de los chicos. El poder de los chicos. I també va publicar un llibre sobre masculinitats, que era el Nuevos hombres buenos, que pretén ser un primer, no?, apropament a tot el concepte de masculinitats. No? I el Richard, en el llibre aquest, El poder de los chicos, parla de la necessitat, no?, d'oferir models, no? Perquè a vegades també hi ha aquesta sensació de dir la resistència al privilegi, però després també hi ha aquest perfil de molts homes que diuen, val, d'acord, ja ho he entès, què faig? No? O sigui, com continuo? No? Llavors, ell parla molt, ell defensa molt la qüestió d'oferir exemples, no? I models en positiu, no? I que això ajudin, no? Perquè diu, en la qüestió de la representació de masculinitats amb contes, igual que s'ha fet segurament molt treball també amb les nenes, no? I amb la representació de les dones, potser no tant amb la qüestió de les masculinitats. Llavors, ell són dos llibres que també estan molt bé amb aquesta relació a l'educació com a, no?, futur. Ah, bueno. Gràcies. Avui aplaudiments. Gràcies. Ja en teníem ganes que ressonés un aplaudiment en aquesta sala, que fins ara ho havíem fet en mode estudi de televisió. Bueno, interessantíssim. Teresa, què us sembla si trenco el gel així per obrir el debat de les moltes coses que has plantejat? Tu parlaves de l'estrès i la resistència al canvi que a moltes persones, majoritàriament homes, els hi provoca, ens provoca potser reconèixer el propi privilegi. Aquí plantejaria el següent, amb la qüestió dels incentius. Per tu, per mi, tenim alguns incentius per parlar de privilegi, incentius professionals, financers, ens trobem en contextos en què aquests discursos són ben rebuts i ningú no ens tira tomàquets, per dir això, al contrari, ens donen diners. La qüestió que em plantejo és quins incentius pot trobar o buscar doncs la persona que, tu també ho comentaves, ja pot sentir, doncs, que està prou fotuda, que no arriba a final de mes, que creu que està patint per diverses coses, i algunes de les causes d'opressió són objectives, i que li pot semblar en un moment determinat que el reconeixement públic del propi privilegi només el poden fer els privilegiats, és a dir, els que els sobra un cert temps i fins i tot una certa autoestima com per fer una cosa així. Sí, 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 realment és un tema, clar. Hi ha tot un argumentari sobre els beneficis. Aquest argumentari inclou dades estadístiques sobre les societats més igualitàries, no? Tenen un benestar econòmic, o sigui, això es tradueix, no?, amb dades econòmiques, de benestar econòmic. Tenim tota una sèrie de dades que això, bé, el tema de les dades és sempre un tema complicat, perquè jo no sóc sociòloga, jo sóc filòloga, però el que veig és que amb el tema de les dades bueno, les dades es poden llegir de diferents maneres, no? Hi ha evidències, el que passa que després et ve el Jordan Peterson, per exemple, que és aquest home
no sé si l'heu sentit a parlar, si el coneixeu, és aquest home canadenc, psicòleg, que havia estat professor a Harvard i està tenint una visibilitat i una popularitat i defensa un retorn al patriarcat i a models de masculinitat totalment tòxics. No? I ell fa servir dades, i ell les llegeix al revés. I l'altre dia també li preguntava a aquest amic, al sociòleg, diu, clar, és que és un tema, no? Perquè com demostres, no? Però les dades hi són, i les dades són que hi ha un grau més alt de benefici social, menys violència, o sigui que la igualtat beneficia a tothom, en un benestar social. Això podem elaborar-ho més i podem parlar, no, a nivell estructural, inclús a nivell econòmic, no, de que els països amb més igualtat, i això els nòrdics doncs, sempre són l'exemple, no? Doncs, es tradueix en més benestar econòmic. Però és que després hi ha un tema personal, o sigui, hi ha un tema de justícia social. Clar, si no entres aquí, jo no sé si hi ha molta cosa a fer. Saps? O sigui, es poden donar dades, es poden dir, això s'ha de fer... Però clar, potser, però entenc el que dius en el sentit de que hi hagi una motivació, no? Personal de dir de què em serveix a mi això, no? O sigui, què em convida a mi a abandonar el meu privilegi? Bé, doncs perquè tu segurament també tens dones al teu voltant, per exemple, no? Llavors entenc que les dones que tens al teu voltant doncs, no vols que pateixin agressions sexuals, no vols tota una sèrie de coses, llavors... bé, doncs per aquí també hi ha tot un argument, no? Ara hi ha un punt de partida base que és una qüestió de drets humans. Clar, si no acceptem això, no? Clar, aquest és, o sigui, l'argument ètic. Diguem, jo potser el que plantejaria és si podem combinar l'argument ètic amb un argument de tipus més pragmàtic o economicista, ho dic en el segon sentit. Jo vaig començar, als meus cursos, vaig començar a incorporar material diguem, explícitament feminista el 2008 o 2009 en l'àmbit de l'art, i o sigui, a l'època del feminisme de tercera generació, i una cosa que he pogut comprovar és que, per dir-ho res i curt, l'art feminista en general no generava gran interès entre les estudiants, tampoc no generava rebuig. Entre altres coses per l'element ètic que tu acabes de comentar, però vaja, tot sovint ha percebut com una cosa que era interessant, que havia estat important en un moment determinat, però que ja hem superat això, va començar a generar veritable interès i respostes i debats, etc., en el moment en què bueno, esclata el feminisme de quarta generació i en particular el Me Too, i les estudiants poden veure que allò que se'ls està explicant a classe serveix per tramar aliances, però també serveix com a tema per escriure un article i per publicar un llibre, i que hi ha un mercat en tots els sentits del terme. En aquest sentit ho plantejava. Clar, tens raó. Però jo és que, no sé, potser és una posició meva. Jo he arribat a un punt... És que és interessant això que dius. Clar, jo tampoc no... Com t'ho diria? Tampoc no vull convèncer la gent. O sigui, no, jo exposo el meu posicionament, no? Llavors, que cadascú decideixi. O sigui, jo crec que hi ha un límit fins on puc arribar, no? O sigui, si algú no vol, és que doncs no vol, no? Llavors, doncs... No sé si tampoc si és el meu paper entrar en aquestes qüestions, saps? Però és innegable que és un, o sigui, els beneficis, no, de la igualtat sempre es posen sobre la taula, no? Perquè sí que es fan servir, no? Quan es parlen amb grups d'homes, no? De dir,
hi ha coses a guanyar. I també potser hi ha una qüestió, no? Aquesta, el que dèiem abans, no? de la invisibilitat dels homes. No? També jo veig moltes vegades que molts homes se senten deixats de banda. No? Em sembla que tot sigui... com, bueno, hi ha el discurs aquest de les dretes, no? De culpabilitzar, que no és aquest tema, però que se senten com fora de joc, no? I llavors com es reincorporen? Bé, doncs potser ho veuen racionalment, inclús a nivell econòmic, no? De dir, hi ha uns beneficis de tot això, però segurament necessitem alguna cosa més, no? Que és una motivació personal per voler-ho fer. Clar, jo aquí no sé fins a quin punt es pot intervenir, saps? Clar, qüestions de decisió personal, sí, sí. Molt bé, què més tenim? Preguntes, idees, intervencions? Avui que ja som, ja que estem totes juntes. Merci. Has plantejat això, no? Que el primer pas podria ser acceptar el privilegi i des d'una vessant personal com a home blanc crec que toco tots els punts de privilegi si es llistessin. Una mica el que ens ha passat amb els amics és començar a fer aquesta no? retrospectiva, mirar com t'has comportat durant molts anys i llavors és això, no? Jo crec que estem ja en aquest punt. Fa molt de temps que ens replantegem a nosaltres mateixos com parlem, com ens comportem, com respectem, com moltes coses. I després què? O sigui, quin seria aquest segon pas? Un cop ja som conscients de tot això que representem, que cap on tirem una mica, no? Sí, gràcies. Com et dius? Adrià. Gràcies, Adrià. Doncs, sí, totalment d'acord. Totalment d'acord. Mira, just, crec que era ahir, l'Ajuntament de Barcelona està engegant tota una campanya precisament enfocada als homes i a fer això. És a dir, a treballar amb els homes. O sigui, jo crec que sempre hi ha hagut alguns grups d'homes, no? I cada cop més, no? Hi ha l'associació Homes Igualitaris, per exemple, no? Que treballa sobre aquests temes i altres associacions. I jo veig que és important els espais comuns d'homes per parlar, per identificar tal, i després, clar, és reexaminar la teva pràctica individual, no? El teu dia a dia. Si tens parella, si no tens parella, en l'àmbit laboral, clar, és anar... jo també recomanaria doncs, llegir. Aquest llibre, per exemple, obre ulls. No? I són, o sigui, és com quan diem que ens posem les ulleres violetes, no? Doncs potser ens hem de posar les ulleres del privilegi. No? I llavors, clar, comences a mirar-ho tot i vas canviant coses. O sigui, la distribució, per exemple, de les cures, encara a dia d'avui, majoritàriament la fan les dones. Ara no recordo el percentatge, però no sé si és 60-40, bé, està estudiat. No? Segueix sent un tema de dones. Tu vas a una reunió de l'escola, de la classe, la majoria són dones, i això a dia d'avui. O sigui, és que és increïble. Jo és que cada vegada penso, dic, no sé... segueixen així. Llavors, bueno, sí que hi ha moltes actuacions que es poden fer a nivell individual, no? Però és anar veient, no? És anar veient, és anar llegint, és anar... Doncs, ostres, potser els grups d'homes són molt interessants per parlar d'aquestes qüestions, com ens tractem, com et relaciones amb altres homes. Clar, jo, ara perquè estem en aquest moment tan estrany, no? Però clar, la cosa aquesta, en àmbits professionals, estic parlant d'àmbits professionals, d'anar amb un col·lega masculí i jo, i que amb ell li donin la mà i a mi em facin dos petons persones que no conec de res, home, què vols que et digui? Doncs pues no, saps? I són coses que
Obrim portes a les dones, a les, com si fóssim de micel·les, no sé, o sigui, són coses molt petites, però dintre, són exemples, no? De, realment hi ha una, si comparteixes, no? Espai amb dones o amb cures, hi ha una corresponsabilitat, hi ha una distribució efectiva de tasques, escolta, doncs es posa a la nevera el paper i a veure tu què fas i jo què faig i tal, i això quantes hores són, i això tal, tal, per exemple. O sigui, jo trobo que entenc el que dius, perquè és la dificultat de dir, d'acord, aquesta feina ja ho he entès, i ara què? Bé, doncs els grups d'homes jo trobo que són molt interessants per donar com aquest suport, no? O grups, o jo dic, o persones que estiguin en aquesta sintonia, no? I llegir coses que inspirin, no? I que t'ajudin en aquest, que ens ajudin a tots en aquest camí, no? Perquè anem navegant, però és evident que hi ha una feina gran a fer, i que cada dia ens trobem amb contradiccions. Jo això, cito Whitman, no? I contain multitudes. Sí, doncs tots les tenim, aquestes contradiccions, segurament, no? I llavors el camí és anar fent. Quins representants polítics votem? Bé, el panorama està una mica complicat, però... que, no? O sigui, tenim realment... jo trobo que sí que aquesta consciència de dir... faig canvis, no? A nivell personal amb les meves relacions, com em relaciono, doncs això, amb amics, amb grups d'homes. Això és un jo segueixo veient amics meus que és que no es toquen abans de la pandèmia, No es toquen. No es fan petons. Home, no sé. Dic a nivell d'amistat, Vull dir que sembla que no sé. Vaja. És com agradable i tot, vull dir que és com quasi, no? Bueno, no sé, hi ha molts àmbits, jo crec, i en l'àmbit laboral també, quines són les polítiques laborals, quines són les polítiques de gènere del lloc on treballes, per exemple. És evident que empresa privada és un món molt difícil, però lluito per canviar alguna cosa, intento modificar alguna cosa. Hi ha moltes coses que es poden fer. T'he animat? Sí, no sé si algú altre que tingui experiència amb el tema de grups d'homes o... Bueno, és un tema possible. En relació a això que estàveu parlant, quant a coses a fer, una cosa que a mi m'ha servit, i no sé, potser pot servir a algú més, és els homes mirar què fem amb les dones, amb les relacions familiars, d'amistat, la feina, i mirar això i preguntar-se si hagués sigut un home, ho hagués fet així? I una pregunta que volia fer... En quant als incentius i a l'argumentari que estaves dient, és si podies ampliar una mica això de l'argumentari. I inclús també, si pots ampliar, bueno, pots explicar, que només ho has mencionat, els argumentaris d'aquest psicòleg canadenc que fa servir les dades d'una altra manera. Bé, sí. Gràcies. Sí, l'argumentari... Per exemple, les qüestions d'accidents, per exemple, no? O sigui, tot aquest el percentatge d'accidents, no només de qüestions de trànsit, sinó accidents violents, no? Per armes o amb violència, els percentatges són altíssims amb dones, no? Assassinats, etcètera. Aquests són percentatges que sovint es posen sobre la taula per argumentar, no? Que això és fruit d'un model tòxic, no? De masculinitat tòxica que, per exemple, valora el risc,
no? I promou el risc com a demostració de virilitat, d'un posicionament social, no? El psicòleg aquest canadenc, el Jordan Peterson, el que fa una mica és dir, diu el contrari. O sigui, diu, som víctimes, o sigui, presenta els homes com a víctimes. I bé, de fet nega el patriarcat, és interessant de veure perquè bàsicament gira l'argument, o sigui, diu, no, això no és així, és al revés, no? He de dir que no conec, o sigui, no he llegit, per exemple, el llibre que va publicar, però que ha tingut molta difusió a Estats Units i a Canadà. I, de fet, és que no sé si està traduït. Aquí no en parlem tant d'ell, no en parlem tant, però als Estats Units és bastant visible. I també perquè va ser molt controvertit, perquè va haver-hi una entrevista, em sembla que era ara no voldria equivocar-me, no sé si era la BBC, i tenia una periodista, no?, dona, que l'estava entrevistant, i clar, arriba un moment que ell nega el patriarcat. Diu que el patriarcat no existeix, no? Perquè de fet els homes són les víctimes, no? O sigui que no, tot això, no? Aquesta violència, doncs, pobres homes, perquè són més els que moren, no? Per violència que no pas les dones, no? I clar, l'entrevistadora, no recordo el nom, es va posar tan nerviosa, pobra, perquè clar, són uns arguments, jo ho entenc perfectament, que ell anava parlant impecablement, no? Molt pausat, molt amb la força de tota la gent que li dona suport al darrere, que bueno, són gent, doncs, molt reaccionària, diguéssim, no? I la dona s'anava posant molt nerviosa, no? I s'entrebancava i tal. I va ser una entrevista que va tenir molt de ressò, perquè d'alguna manera ell va sortir, diguem-ne, molt ben parat d'aquesta entrevista, no? O sigui, amb la tranquil·litat d'anar dient, no, però és que això de que els homes moren més en accidents de cotxe, doncs això és pobres homes, no? O sigui, l'argument al final és que els homes són les víctimes. I per això deia, no? Dic, ostres, és que el tema de les dades, i aquest company sociòleg, no?, em deia, diu, és que les fa servir bé, no? Li vaig preguntar amb ell, perquè dic, ostres, dic, clar, dic, és que com a sociòleg, què et sembla, no? I diu, és complicat, diu, perquè les fa servir bé, o sigui, les bé, en el sentit de que en sap molt de fer servir dades, no? I articula un discurs, doncs que clar, al final és molt hermètic, no? Diu, no, és que el patriarcat no existeix, no? Llavors, a partir d'aquí, bueno, requereix d'una contraargumentació, diguem-ne, que molt segurament molt complicada, no ho sé. Però com a externa, diguéssim, del món de la sociologia, em sembla bastant difícil, perquè és un argumentari molt sòlid, És una mena de tergiversació de dades, no? Que cal. Tenim temps per dues preguntes interessants, que encara que sigui breument, que tenim al xat. Primera, Clara pregunta per una de les novel·les, em penso que és la novel·la de la Ian Prolux. Sí. Això està traduït a Tusquets, si no m'equivoco. Sí, el Atando Cabos, ara m'ha vingut. Atando Cabos, sí. Atando Cabos. I se'm sembla que n'hi ha dues edicions, una de butxaca, i el Bernat planteja, en relació amb el que deies abans sobre el Quimel, diu, ja fa temps que penso que cal un decàleg o argumentari sobre què guanyem els homes amb el feminisme. Home, potser és una cosa que podria fer un punt del decàleg cadascun dels participants del curs. Jo dic una cosa, i potser, bueno, ja veus que seguim amb la cosa utilitarista aquesta tarda. Jo diria que una cosa que hi guanyem és riure. I
I ho dic en el sentit que el sentit de l'humor canvia amb el temps, hi ha certs acudits que valen en un moment determinat i ara ja no valen. Els acudits del Fernando Morán als anys 80 eren graciosos, ara ja ningú no sap qui és, i de la mateixa manera tu ens parlaves dels acudits sexistes que estan afortunadament cada cop més fora del debat, de manera que l'humor de la nostra època incorporarà inevitablement elements del feminisme. Seran no acudits sexistes, sinó acudits sobre sexistes i sobre pràctiques sexistes. I bé, aquest és un benefici objectiu, si ningú no vol ser un muermo, ningú no vol ser avorrit, per tant, per tal d'estar al dia en termes d'humor, doncs cal ser feminista, també. Aquesta és una idea. No sé, jo, davant d'aquest argument tan xulo, no sé, Jo és que tinc un punt, com ho diria? És que jo crec que és que també potser em nego una mica a donar arguments, no sé com dir-te. O sigui, és que és qüestió de drets humans. Cal donar més arguments. De veritat? Cal explicar-ho més, això? Jo és que estic una mica cansada també de... O sigui, entenc perfectament, eh? O sigui, i sé que aquí... Hosti, estem en un cicle parlant d'això, o sigui, estem parlant persones que coincidim amb aquests aspectes, no? I que quan anem a altres llocs és un altre món, no? Com per exemple, mira, ara m'ha vingut al cap, la qüestió de la biologia, no? La qüestió de la testosterona, que és que a mi m'ho pregunten cada vegada, tu, que anem a algun lloc i dale con la testosterona, no sé què. Dic, bueno, ja, bueno, sí, no sé. Al final, què vols dir? Que la testosterona ens explica com els gèneres, no? Explica els gèneres i, per tant, per això els homes són violents. Dic, bueno, ja, però aquí l'Eloi no m'està fent res, diguéssim, no? O sigui, jo per mi... Clar, no sóc metge, no, tu vols creure això? Fantàstic, fes, jo faré el meu, saps? Vull dir que també jo a vegades estic una mica cansada d'intentar cobrir tots els fronts, saps? O sigui, penso que en aquest sentit, escolta, drets humans, jo no afegeixo res més. Sí, no, és l'argument moral, sens dubte. Tenim temps per alguna última qüestió, intervenció? Teresa, moltes gràcies per aquesta conferència, perquè has obert moltes finestres i dona bé de gust parlar de moltíssimes coses. Jo volia comentar una mica el tema del privilegi, el veig com una estructura de poder, no? O sigui, que té a veure amb el poder. I aquest poder està en unes estructures socials i que són jeràrquiques, i en les estructures jeràrquiques el que han fet és que les diferències de classe, de raça, d'ideologia, les han convertit en desigualtats. I que el fons del bottom line, o sigui, el fons està el que estàs dient tu, és qüestió de... es parla de drets humans i d'anar cap a societats igualitàries, que en principi es demostra que són més felices que no pas si societats on les diferències aquestes es converteixin en desigualtats, no? I m'ha vingut al cap una conversa que vam tenir amb l'antropòleg David Gilmour, que parlava d'unes societats remotes, a la Sumatra del Nord, però aquestes societats, els homes i les dones, tenien el mateix estatus, exactament el mateix estatus, i allà es havia demostrat que la violència de gènere era zero. És a dir, en quan aquestes desigualtats s'eliminen, doncs s'elimina molta cosa. I una mica i de la pregunta, bueno, ja som conscients del privilegi, i ara què? Doncs una mica això, estar alerta de no crear desigualtats a tots nivells, no? I en gran pràctic, una cosa que he vist que m'ha agradat molt últimament és el que està fent el Richard Bacete en l'educació, perquè està intentant reescriure les nocions de poder amb els nens, no? I té el llibre aquest de els nens de poder, en el qual, doncs, entre altres coses, diu, bueno, doncs, els hi parla del cos
i diu el cos doncs, pot ser doncs, per jugar a futbol, per barallar-se, per no sé què, i també per abraçar, per fer petons, o sigui, fa una, com una visió completa de com els nens poden adreçar-se a aquesta eina bàsica que tenim per comunicar-nos amb el món, que és el cos, no? I després també diu, per exemple, i una cosa que diuen els nens de poder és gràcies, és a dir, gràcies, no? Llavors desmunta aquest home típic doncs, que té que ser fort i valent i competitiu tal, i va reescrivint aquestes nocions de poder que no és jeràrquica. No? I ja per acabar me'n recordo que posa un exemple boníssim, que és una altra cosa d'aquests models, no? amb un nou esquema d'aquest de poder, que amb els nens els hi parla del llop, però del llop gris. I aleshores hi diu, el llop gris el que fa és, d'entrada, respecte als ancians, perquè quan van junts a la manada de llops, posen els ancians a davant, no a darrere perquè es quedin perduts, sinó que els posen a davant per cuidar-los. Després, els llops mascles es cuiden dels llops petitets, no? Si tenen aquesta funció paternal amb els altres llops. No? Després, què més diu? Diu, són col·lectius, o sigui, sempre parlen del grup, o sigui, no hi ha el llop individual, sinó és el llop col·lectiu. I bé, jo penso que és molt interessant això, el reescriure aquestes nocions de poder a l'educació i amb els nens. Molt bé, gràcies Teresa. Gràcies. La veritat és que tant el llibre del Richard Baceto com aquest de la Thais estan molt bé en aquest sentit. Jo us els recomano molt si teniu nanos al voltant, perquè parlen d'estratègies concretes, no? De com fer-ho. Si tenim nanos o si encara som nanos, en algun sentit. També, també. Molt bé, moltes gràcies, Àngels. Ha estat una intervenció il·luminadora. Teresa, pel que fa a la bibliografia que ens has, sí, que ens has donat, que, bueno, moltes gràcies per la disponibilitat per donar-nos-la i que la penjarem a la web del curs. Crec que l'últim llibre que has citat, només apuntar-ho per qui volgués, que és la traducció recent de la novel·la Sandra Cisneros, La casa a Mango Street, està publicat per l'Altra i traduït per la poeta Miriam Cano. I aquesta crec que era l'última recomanació literària. No? Sí. Sí, sí, sí. Ja us ho passaré, ja faré, ja miraré a veure què, les traduccions que puguin haver-hi de la bibliografia que he citat en anglès. Posaré les dues i així. Doncs, Teresa, molt, molt agraïdes per la teva aportació. Dimecres vinent continuarem el curs, aquest cop amb un altre registre, en format performatiu, amb els artistes del Palomar, que han estat recentment guardonats amb el premi Ojo Crítico, faran una performance que és un recorregut al llarg dels seus 7 anys de carrera, de tasca artística, treballant amb assumptes d'història queer, de moviments LGTBI, d'artistes i de pràctiques relacionades amb aquests temes. Ho farem a la sala 1 i normalment per als qui no pugueu venir estarà accessible per streaming. Bueno, un plaer haver-vos vist, almenys alguns de vosaltres, les cares en persona, les cares emmascarades, però les cares, i us emplaço per la setmana vinent. Bona tarda. Gràcies.